Han passat 4 anys des que 622 sitgetans i sitgetanes ens van donar la confiança per representar-los a l'Ajuntament. Han estat 4 anys de feina feta des del carrer i des de l'oposició constructiva a les institucions. 4 anys de feina, 50 mocions presentades i centenars d'al·legacions, pregs i preguntes. Què hem aconseguit a través de les nostres mocions i al·legacions? Participació, transparència i regeneració democràtica. Hem impulsat el pressupost participatiu. El 2011 i 2012 ens ho van rebutjar i al gener de 2014 ho vam aconseguir aprovar. Que els grups puguin presentar més de 2 mocions als plens. La creació de la web de transparència municipal. La millora del control democràtic de la informació municipal. Construcció nacional. Donar suport als actes del Correllengua 2011. Adherir el municipi a l'Associació d'Ens Locals, Associació de Municipis per la Independència. Adherir Sitges a la Declaració Institucional pel Dret a Decidir. Iniciar el procés de la recuperació de les denominacions històriques carrer de la Bassa Rodona i plaça del Pou Vedre. Demanar una millora del model de finançament local. Rebutjar l'espoli fiscal i no pagar la bestreta demanada per l'Estat del 2011. Territori, mobilitat i medi ambient. Declarar Sitges municipi a favor de la vegueria pròpia, la vegueria Penedès. Adherir Sitges al Fòrum d'Estratègia Catalana Residu Zero. Sol·licitar a la Generalitat de Catalunya que donin continuïtat al projecte Costes del Garraf. Un espai xarxa natural 2000. Rebutjar l'increment del peatge de l'autopista C32. Posicionar Sitges en contra de la pujada abusiva del preu del transport públic. Urbanisme i habitatge. Augmentar la partida a l'Oficina Local d'Habitatge. Cultura i equipaments. Crear una partida per assumir la rescissió del contracte amb Bacardí i així recuperar el mercat vell per a l'ús públic. Polítiques socials i serveis públics. Donar ajudes a la suficiència alimentària per les llars d'infants. Exigir al govern de l'Estat la retirada del recurs contra la llei catalana contra la pobresa energètica. Educació. Aprovar la defensa del model d'escola contra la llei Wert. Donar suport a la vaga indefinida dels docents de les Illes. Esports. Donar suport a les seleccions esportives pròpies per tal de poder participar en competicions oficials internacionals. Crear una partida per ajudar els clubs esportius de base. Economia i fiscalitat. Tractar en un mateix ple municipal de l'aprovació inicial del pressupost i de les ordenances fiscals. Bonificar el 50% en l'impost sobre activitats econòmiques en empreses que hagin augmentat en un 10% anual la seva plantilla de treballadors amb contracte indefinit. Treball. Dotar un fons de contingència del foment de l'ocupació al nivell 10. Drets i llibertats. Eliminar les partides de manteniment i posada en marxa del projecte de videovigilància a Sitges. Donar suport a l'abolició de l'ús de les bales de goma. Mostrar el rebuig contra la repressió policial als Països Catalans. Demanar la destitució i inhabilitació de la delegada del govern espanyol a Catalunya per apologia al nazisme i al feixisme. Ara ens toca seguir treballant per continuar sent la veu de les classes populars a les institucions i per fer de la política un projecte de tothom. Seguim treballant per capgirar Sitges.